El ministre de Drets Socials, Pablo Bostinduy, ha advertit en l'acte dels comuns de Sabadell que darrere de la judicialització política que ha patit Pedro Sánchez s'hi amaga la intenció de la dreta de mantenir els seus privilegis. Els comuns han escollit el centre cívic de Torre Romeu com a lloc per demanar el vot i per reivindicar especialment les cures i la dependència. Pero la razón última, la razón principal de estos ataques no tiene que ver siquiera con quién está en el gobierno, tiene que ver con las cosas que podemos hacer. Y detrás de esta operación lo que hay es una defensa a ultranza de una estructura económica y del poder en España, de una estructura oligárquica. Hay una defensa de los privilegios y lo que nos toca no es solo aguantar en estos días, ¿no? Mucha gente ha dicho hay que aguantar, no es solo perseverar, no es solo permanecer, es redoblar el compromiso con el mandato democrático que tenemos para democratizar esa estructura de poder, para democratizar esa estructura de riqueza en España, para redistribuir entre la gente trabajadora aquello que le pertenece. El candidat número 2 per Barcelona dels Comuns, Lluís Mijoler, ha destacat la importància dels comicis per, segons ha afirmat, fer front al feixisme. Com fer front a aquesta nova dreta, ultra, ultradreta? Jo m'he cansat i els hi vull dir feixistes, perquè finalment és el que són. Són una colla de feixistes, una dreta colpista, que se serveix del laufer i de la desinformació per atacar no ja només els governs i els seus dirigents, sinó en definitiva per minar, per destruir la democràcia que tant ens ha costat aconseguir. Davant d'aquest desafiament democràtic, el que ens cal és valentia. Valentia per assenyalar també els lobbies responsables d'aquesta màquina de fang, com algunes grans empreses, com alguns grans mitjans, per assenyalar els poders fàctics. A més, per la seva banda, Joan Mena ha volgut posar en valor el paper de la gent treballadora i del seu vot a l'hora d'aconseguir millores als barris. I per tant, permeteu-me que avui des d'aquí li donem un missatge molt clar al senyor Feijó i al senyor Abascal, que deixin d'enfangar la nostra democràcia, que deixin de voler robar la democràcia a la classe treballadora perquè és la propietària del nostre sistema democràtic. En l'acte hi ha assistit més d'un centenar de persones i també hi ha intervingut la secretària provincial Núria Lozano i l'exalcaldessa de Montcada i Reixac, Laura Campos.